He ido a todo tipo de atracciones. El barco ese, la montaña rusa, el tronco de agua. El meu fill me ho va dir, que era aquest dia, digo, pues venga, anem amb el nen, i hem vingut per això. És molt petit encara. Hem pujat al dia el Tío Vivo i hem passat aquí als miralls i ja està, i ara anirem aquí dintre. El pare treballa i la mare està enfeinada per fer el sopar de la nit bona. I al nen li agradava molt, ja feia temps que volia vindre al Tibidabo i avui ha sigut una bona oportunitat.